Anem a començar, si us sembla, el petit acte cultural que des d'Òmnium Cultural de les Terres de l'Ebre volem celebrar el dia de Sant Jordi. De fet, ens fa molt de goig que estigueu aquí i que puguem celebrar un acte cultural, malgrat que portem mascaretes i que estem en una situació encara de confinament. Ens hagués agradat que el confinament hagués permès que altres companys de les nostres terres haguessin pogut venir a gaudir d'aquest acte, però malauradament complim les normes i per això us agrairem que durant tot l'acte tingueu posada la mascareta, jo me la posaré tan bon punt deixi de parlar, i simplement gràcies per haver vingut, gràcies perquè considereu que la cultura és un bé essencial i perquè per fer-lo essencial l'hem de viure. Per això aquest acte, donar les gràcies a l'Ajuntament de Tortosa, que ens ha acollit i ens ha permès celebrar aquest acte amb totes aquestes mesures i simplement que el gaudiu. Deixeu-me, no obstant, que abans de començar faci unes petites paraules de reconeixement a la figura de Josep Igual. Sabeu que aquest acte és un concert que ens oferiran la Pili Cugat i el Carlos Luprián, però prèviament hi haurà unes petites paraules que ens recitaran la Sílvia Panisello i l'Ernest Redó, que recull una petita part de l'obra. Xus, gràcies per haver vingut, per venir a aquest petit acte que des d'Òmnium volíem organitzar i sobretot dir-te que sense els companys de Dilluns d'Art al Forn aquest acte no hagués estat possible. Per tant, des d'aquí, tot el nostre carinyo i tot el nostre amor, perquè sabem que ho estàs passant malament, però que sàpigues que pots comptar amb nosaltres i que la cultura sempre estarà al teu costat. Gràcies a tots i us deixo amb Ernest Redó i la Sílvia Panisello, que, tal com m'ha dit Jesús Maria Tibau, que no ha pogut venir avui, però potser s'acosta una miqueta més tard, són els bojos de Dilluns d'Art al Forn. Gràcies a tots. Bona tarda a totes i tots. Com molt bé ha dit Dolors, el col·lectiu de Dilluns d'Art al Forn no podíem deixar d'estar aquí avui perquè tenim molt clar que Josep Igual és una de les grans veus del nostre territori i dient el nostre territori jo ja crec que ja ens quedem molt i molt curts. No del nostre territori sinó de tots els països catalans. Això ho tenim clar i temps al temps. M'ha demanat Jesús Tibau que excusa la seva absència. La seva absència està molt ben excusada, ja se us farà saber. Com diem a iaia, Jesús ens va trucar, Sílvia, i com diem a iaia ens va embarcar com a Merdeli, ens va dir que seríem els tres i ara ens hem quedat aquí, Sílvia i jo, aguantant-lo paire, però en molt de gust per Josep i per tu. Vaca i creu. Totèmica, indiferent, barra el pas al cotxe de línia. Davallem. Respirem el balsàmic vidre de la pinassa. Mirem la creu rovellada de la cuneta, plantada en memòria d'un xicot, segons ens informen, que topà amb un senglar amb l'esportiu nou de Trinca. El conductor espanta picant de mans a ritme de tango a la remugadora maternal. Tornem al seient rosegat. Brolla una cançó idiota de la ràdio del vehicle que ens enganxa a la continuïtat. La banalitat, de vegades, ajuda una mica. Pau Casolana. La Pau Casolana, saludada per un pardal, que s'ha posat a la barana del balconet, com si volgués dir-me alguna cosa en un alfabet esborrat. Fascinat per la descoberta del seu nou do, es posa a caminar per sobre de les aigües, oblidant que era en una documentada zona de taurons. Claror d'abril. Potser et deixaran tornar a remenar el poal amb la calç. Potser et deixaran afegir el blauet desinfectant.
Potser sentiràs l'olor del julivert posat en un grapat al got de l'àmbit de la pica. Potser podràs passar la tarda al balcó, sota l'ombra tigrada de la persiana verda, oberta a manera de tendal sobre la barana. Potser al pare, emplegat a la fàbrica, li dona temps a passar pel quiosc i portar-te un tebeo. Em treballo els darrers dies diversos tons de la conformitat. Aqueixa penúltima llibertat, més aviat a la defensiva. Bona comunicació amb Déu a darrera hora. Escolto Bach, mentre l'estimada me grata l'espatlla. Se'n van els millors. I els que ens quedem una mica més, què et sembla que som, saldos? Collons, Ernest! Tot t'ho has d'agafar pel costat que crema? Les ungles brutes de l'enterrador, entre la mitja dotzena de siluetes endiumenjades, que es miraven les operacions àgils de tapiar el ninxo. En enllestir la maniobra, el fill gran del difunt li allargà uns bitllets plegats a la mà i li digué a cau d'orella: «Gasta-t'ho en vi». Però en un funeral que no se'n noti massa l'excitat instint de supervivència, que fa lleig. El bust de bronze de Montesquieu, el teòric de la divisió de poders, posat a la sala de passos perduts de certa institució. Fa mesos que tots els divendres plora llàgrimes de sang. L'equip de neteja de moment oculta l'incident a la direcció i esborra abnegadament el rastre del plor. Els que tenen una gran fe en ells mateixos fan novel·les amb afany d'absolut. Generalment sembla que els escèptics només podem tendir a l'alenada curta del fragment. L'escepticisme minva molt les forces. L'emoció fa mal a la literatura. El record de l'emoció ja és tota una altra cosa. El rellotge de sol, sense sageta, desafinat per les erosions, segurament mesura ara les expansions de 3 estels apagats, però encara lluents per a nosaltres, i el perfil de les dunes de la cara secreta de la lluna. Sincerament, inútil del tot, no hi ha res. L'home ha creat els déus a la seva imatge i conveniència, amb l'ajut inestimable del diable. Diable? Mig diable. 333. Torno a mirar-me a mar des del balcó, ataronjat, potser parpellejant una mica. No m'inspira cap sinfonia, tampoc tinc piano. En uns anys ja haurem arribat, diuen, amb la nostra ximpleria perversa i pretensiosa, allà. A fer què? Alguna malifeta irreparable, segurament. Al creador, la humanitat li va quedar baixa d'humilitat, pel que sembla. Cada cop hi ha més sospites sobre l'assessoria d'un que feia olor de sofre en el capítol de la fabricació dels humans. La meva disciplina de pagès del meu poble, que el pagès del meu poble no em reconeixeria mai. L'esnovisme l'acaba encertant. Tard o d'hora acaba imposant un parell de frases fetes. Em regalen els dublinesos de Joyce, que ja tinc. Tornaré a llegir els magistrals relats en aquesta edició que em lliuren. Els llibres, d'edició en edició,
poden dir coses diferents. El nostre envelliment afegeix coses als bons llibres. Tenia raó el savi. En el darrer mur que resti dempeus, el darrer humà del planeta esgrafiarà. Quina vergonya! Això, si la potent indústria cultural imperial no esborra del tot la nosa de sentir vergonya, que tot podria ser. Quan et poses a escriure, és convenient pensar que et vigila un dels grans des d'algun espiell, però també és convenient provar d'emprenyar-lo una mica. Un dels grans, dius? Josep Igual, un dels grans. Moltíssimes gràcies i ara mos agradaria que vinguessis aquí, Xus. Pots? No? Doncs t'ho portaré jo. Poso la mascareta i t'ho portaré jo, perquè et volíem fer un detallet, un regalet, unes floretes i un llibre edició d'Òmnium Cultural, de poemes de Desideri Lombarte, que pensem que t'agradarà molt. Ara t'ho porto. Seguidament vos deixarem en Billy i en Carlos i la seva actuació musical. Disfruteu de Valent. Bueno, abans de començar, m'he escrit unes paraules que diu així: per mantenir viva l'essència de qui escriu, en plenitud de sentiment, volem retre un homenatge permanent a l'obra de Josep Igual, a la seva essència, llegint-lo, esculpida en els seus escrits. Ara ja. Començarem amb... Hem preparat un concert per a aquesta ocasió. Molts de vosaltres sabeu que fa poc hem tret, i en ple confinament, un disc que es diu Poesia Amiga, però hem pensat que per a aquesta ocasió havíem de fer un mix i hem volgut escollir cançons del nostre primer disc, Jocs d'aigua, i d'este disc, Poesia Amiga. Estàs molt lluny, no, Carlos? Estem bé, sí? Vale, genial. Esclata el crit, comença el pas, s'estrella el crit, el temps se'n va, el fred immens, els voràs, la llum, el bes i el gest ferit. Uns ulls valents creuen la nit, ratlles de sang, frecs de dolor, criden al cel.
les mans al vent i el tast al mar. La mare prega, l'infant l'espera, trenca la pena d'aquest ofec. El gris batec, el fred endins, el cor glaçat segueix la nit. A cada pas la veuràs, el gest absurd d'aquest engany. Un plor desfet fa massa fred, un cor se'n va, calla un batec. Somnis robats, camins trencats, caliu absent el desconcert. La mare prega, l'infant l'espera, trenca la pena d'aquest ofec. La mare prega, l'infant l'espera, juga amb la terra i ompli el fred. La mare prega, l'infant l'espera, mira endavant, segueix valent. Gràcies. Bueno, esta trobada l'hem organitzat amb petits poemes que introdueixen les cançons. Evidentment, els poemes que introdueixen les cançons que són lletres pròpies doncs són poemes propis i els altres són poemes del propi autor dels poemes de poesia amiga. Entre tants plaents moments de soledat buscada, caic en un somni plaent, profund, que em submergeix en la immensa i pròpia essència que em fa lliure. Vull mirar endins, només endins, sense res més que el batec del temps, recollir-me entre els meus braços, el ritme nu, l'instant callat, l'instant present. Només l'aigua discreta sap del meu secret. Riu Valent Riu de maig, és una cançó dedicada al nostre estimat Ebre. Soc aquesta dolça arbreda que creix en lluna plena, respirant el teu bes, l'alena del pacient. Ets deliciosa mirada, l'abraçada completa, l'insistent caminar del degoteig del temps. T'endinses entre calmats petons del teu perfilat camí. Ara ja res és silenci, tot és un tot diví. Sento els llims que em són amics, nodrint tot el meu cos,
vols al teu corrent. T'endinses entre calmats matolls del teu perfil al camí. Ara ja res de silenci, tot és un tot diví. Reposen les fulles cansades sobre els meus peus humits, dansant amb la vesprada mentre arriba la nit. El cel fregarà els teus llavis, el rossinyol feliç observa les muntanyes bressolant el teu llit. T'endinses entre calmats matolls del teu perfil al camí. Ara ja res és silenci, tot és un tot diví. T'endinses entre calmats matolls del teu perfil al camí. Ara ja res és silenci, tot és un tot diví. Moltes gràcies. Us confesso una cosa, mentre estava cantant esta cançó tancava els ulls expressament perquè me traslladava les primeres vegades que cantàvem esta cançó al mig del riu, dalt d'esta embarcació tan preciosa que tenim a Tortosa, que és el Sirgador. Va per tu, Jordi. Un aplaudiment per a Jordi. Ens agrada mirar-nos als ulls per veure molt més que la pròpia mirada, i ara més que mai, veritat. Escoltar el missatge de l'ànima. Perseguim instants amb la mirada nua, transparent, amable, neta. Et veig. En el silenci als llavis i la resposta al tacte. Et veig. En la buidor de pensaments i la carícia al cos. En la quietud del temps i les paraules. En l'espai on el no res ho és tot entre nosaltres. Mira'm als ulls. Mira'm als ulls, somriu si vols, i així s'apreci. Somrius amb mi, mira'm si pots, molt més endins, només així. Anirem junts, donant la mà i caminem junts, nodrim de llum un nou destí per contemplar vius horitzons, sentint plegats el vents del temps. Els llavis nus, el plec de mans, sentint així un cor que creix, camins planers, el primer pas, bates d'amor, joc d'estimar. Mira'm als ulls, somriu si vols, i així sabré si somrius a mi. Mira'm si pots, molt més endins, només així anirem junts. Ara tots? La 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 la, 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 la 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 la.
cançó avui tocava, eh? Quan important és mirar-nos als ulls, ara més que mai. I la que ve ara, també. També. Esta especialment, se diu Sense temor. Jo crec que en això li sobren presentacions, no? Sense temor, per a res del món, a seguir endavant. Bueno, com no portem percussió, doncs necessitem... Fes de la il·lusió lo teu camí, gaudeix cada instant i abraça fort, obre el teu cor de banda a banda, sempre el tindràs al teu costat. Et dibuixaré un cel ben blau i un immens jardí per a jugar, perquè la il·lusió guia el teu pas, sempre el tindràs al teu costat. Mai tingues temor d'un carrer massa fosc, surt a jugar, tu tens la llum. Si sents la temor que et frena el pas i massa soroll et fa callar, segueix caminant, descobriràs, sempre el tindràs al teu costat. Seguiràs valent sense acabar, enfrontar temors i entravats, perquè mai no deixis de somiar, sempre el tindràs al teu costat. Mai tingues temor d'un carrer massa fosc, surt a jugar, tu tens la tu. Gràcies. Hem escollit una cançó de la Carme Cruelles i ens agradaria llegir dos haikus del seu llibre Delta, que diu així, Carme Cruelles de La Ràpita, que forma part de Poesia Amiga. Vols de la calma que et retornen en préstec records de joia. Pluja d'espigues, veus encisos de lluna, brisa sagrada. Carrer de Sant Roc és un poema que Carlos va musicar i que forma part del seu llibre Com fileres de formigues. Robaria la calma del carrer, el silenci de la roba penjada, que s'eixa mora pendent del ponent. Robaria aromes d'oli d'ortiga, de morralla i de sàcia tan vella, però em fan falta canyes. Robaria les cortines que dansen, sensuals i esveltes en cambres minúscules, per poder fer l'amor com al principi.
bé, ara que ens han soltat i podem començar a fer petites presentacions en les quals, a vegades fem presentacions en les quals hi ha les cançons de poesia amiga, sempre que la situació ho permet i hi ha algun poeta que se pot desplaçar, algun poeta que forma part del disc Poesia Amiga, ve i mos recita alguna cosa. I avui tenim la gran sort de tindre entre nosaltres a l'Àngel Martí Callau. Així que, Àngel Martí, te cedixo el micro per a tu. Bueno, agafes este, sí. Un aplaudiment per a Àngel. Per a mi és un plaer poder formar part del disc de la Pili i de Carlos. Gràcies. Us llegiré un poema d'amor amb estos dies tan complicats. En aquest desgavell de rostres incògnits, sense màscares, tan sols voldria pregonar que t'estimo sense gaire més explicar. Doncs sento que se'n va la tristíssima foscor que encubava en lluna nova callada que aspirava amb vergonya a la nit. Saps? No veig el més mínim delit. Si quan l'estima t'inunda pots cavar profunda la tumba de l'assassí inconscient. I no et pensis que fórem valent en abraçar-me la teva mà. No hi havia un fotut demà en la buidor de quan no hi eres. Tot eren llarguíssimes fileres de pensaments rosegants dels instants que em cremaven a les mans sense transmutar-se en cendres. Massa tendres, degustar-me el dolor amb la malparida por de no conèixer mar plana, puig que la constant tramuntana sempre ens feia zozobrar. I tu, farent nit, vas il·luminar aquest por on vaig saber de la calma i amarrat per sempre, no mal de la fatídica consciència del passat, fondejat en aigües blaves. Saps, em qüestiono on estaves quan se'm nafrava la pell i em contemplava el canell amb ganivet a la taula. I ara encara em maula l'estómac en sentir-te la vora i sento que sempre és hora d'aferrar-me al teu cos, cercant l'asfalt del redós que m'ombra i m'aixopluga i m'aixeixuga la fam del meu desig. Si del mig del meu cor bategues en les inegotables esperes per ensumar el perfum dels teus cabells, deixa'm dir-te, bonica, que plegats ens farem vells i contarem les arrugues de nostres pells desembolsant junts retrats dels altells amb els somriures somorts d'aquells que senten que la darrera estació s'apropa. Són tantes coses precioses, però pren nota. En aquest desgavell de rostres incògnits sense màscares, tan sols voldria pregonar que t'estimo sense gaire més que explicar. Gràcies. Del seu llibre Versos d'Argila. Uns quants anys del primer joc, del tas del foc, de mil mirades i aquells adeus de matinada i d'una albada somiant amb tu. No em diguis mai que vols fugir,
t'escric un vers i bufen els vents i passen els dies i sé que sabries que ens faríem grans. Donem les mans a fer vida, que el món sospira quan ets tan a prop. No em diguis mai que vols fugir, jo encara vull, t'escric un vers, un vers. No em diguis mai que vols fugir, jo encara vull, t'escric un vers, un vers. Gràcies. Un bon dia. Estàvem fent una presentació d'aquell llibre tan preciós que es va fer des de Dilluns al Forn, Versos contra la violència. I estàvem fent una presentació a Jesús i Carlos i jo vam col·laborar fent una cançó, fent diverses cançons. I mentre estàvem fent aquella cançó, pues, va aparèixer Ignasi Blanc i es va posar a dibuixar i ens va regalar aquell moment i el seu art. Després, quan estàvem treballant el disc Poesia Amiga, vam voler també que Ignasi Blanc està a la portada d'aquest disc, perquè és ell qui ens ha fet la portada, però també vam voler que hi hagués una cançó dedicada a ell. I va ser així com li vaig demanar al Vicent Pellicer que escrigués un poema, com ell sap fer, un preciós poema, dedicat en aquell instant. I Carlos li va posar música i així va sorgir Ser una dolça mà. Ser una dolça mà que pentina amb un ventall de plomes fines, el cor generós d'una gavina en un mar de belles alzines. Ser una dolça mà, ser una dolça mà, tinc un preuat amic que conrea en un llenç de terres amorosives. A cada pam una salea, carros d'aigua marines beneïdes. Ser una dolça mà, ser una dolça mà.
terra privilegiada, d'oliveres, fargues, i este vers va per elles. T'abraço i amb el tacte de la crosta sento un bes que m'envaeix. Escolto un cant en cada branca i amb cada arrel la vida creix. Voldria ser olivera. Voldria ser com l'olivera per sentir com tu la cara al vent. Voldria ser arrel i branca i tenir com tu lo cor valent. Voldria ser com la rosada per mimar els teus camps de matinada, sentir en la meua pell el sol i la terra com abraçada. Ai, el teu fruit daurat, ai, la teva rica ombra, sota mil fulles estic, dormit ara, amb goig. Ai, el teu fruit daurat, ai, la teva rica ombra, sota mil fulles estic, dormit ara, amb goig. Gràcies. Conxita Jiménez, en el seu llibre El bres de les Fargues, ens diu: saben a tolls d'oliva les entranyes, fondes i abandonades de la terra, verge com les escorces desagnades. Saben a globs de cel els solcs que dallen, vetes de molsa amarga i pedra cuita, fosa com la buidor de les enalles, el clam de la terra. Clama la terra nua, colpida i devastada, clama ferida estèril i es fon darrere els murs. Clama mentre escorseca, herma deshabitada, clama vençuda
que cruix, clama immòbil immensa, clama absurda cansada, quan una veu s'enterra en un neguit que bull, clama des del seu si, colpejat mentre aguaita un horitzó molt fred que despunta i defuig, clama pel bresc absent i arrencat de la farga, clama mentre present el seu jaç remogut. Gràcies. Soc com soc és una cançó que vam escriure. En el moment que la vam escriure era l'última cançó de Jocs d'Aigua i va sortir d'una manera molt espontània perquè volíem dedicar una cançó al col·lectiu LGTBIQ i va sortir aquesta cançó. Però després me'n vam donar compte que és una cançó que va dirigida a totes les persones per a que poguéssim ser fidels a la nostra pròpia identitat. Així que soc com soc. Soc i soc qui soc i tal com soc seguiré sent, sense trobar el lloc en el corrent, donaré el millor de mi sota la llum d'un dia clar. De judici absurd no en faré cas, lluitant per ser un tot serè. Cal ser més forts en un medi aliè, no em canviarem per ser acceptats, creixent per dins farem camí. Som com som i som qui som, fidel a mi respiraré aigua d'un altre riu, sempre seré, seguiré mirant als ulls, cridant ben fort, vivint l'avui, enfrontant les pors amb decisió, lluitant per ser un tot serè. Cal ser més forts en un medi aliè, no canviarem per ser acceptats, creixent per dins farem camí. Som com som i som qui som i tal com som seguirem sent. Moltes veus cantant al mateix temps, seguirem lluitant. Som diferents. Gràcies. La Zoraida Burgos, la nostra estimada Zoraida Burgos, diu en un poema, que hem escollit un poema per a abans de la cançó Sé que tu i l'altre i molts, que diu així. És un poema que parla sobre un tal pobre covard, rondó del pobre covard. I diu així. El pobre covard llepa bé les mans, delata els companys, el pobre covard. Esquirola al tall, per tal de menjar, el pobre covard llepa bé les mans.
l'altre i molts. Ens veieu caducs a punt de caure, agafats a unes branques que ja es trenquen, penseu, contra els murs del crepuscle. Sé que tu i l'altre i molts hi aneu pel món més o menys tranquils, amb les boques plenes d'humanisme. Ara i aquí queda tot, però que us neguin el pa i la sal de la paraula i del pensament. Obriu bé els ulls i si no us enganyeu, us agafareu també a la mateixa branca. Encara que us sembli o no que es trenca contra els murs de la nit. Sé que tu i l'altre i molts hi aneu pel món més o menys tranquils, agafats a unes branques que ja es trenquen, penseu, contra els murs del crepuscle. De la paraula i del pensament. Obriu bé els ulls i si no us enganyeu, us agafareu també a la mateixa branca. Encara que us sembli o no que es trenca contra els murs de la nit. Moltes gràcies. Bueno, com anem una mica justos de temps, passem directament a la cançó. La cançó és Fràgil. Sí. Per l'espontaneïtat, per la força, per la llibertat, per la vida, per la sinceritat, per la identitat. Fràgil. Fràgil, com el perfum de la pluja, fràgil, com el palmell de la tarda, fràgil, com els balcons en la tempesta, fràgil, com els jocs en la migdiada, quan sento que cai i el temps entrevola. Sé que és un instant del bosc, fràgil, com les espurnes de la nit, fràgil, com els colors del capvespre, fràgil, com els matins dels teus llavis quan sento que cai i el temps entrevola. Sé que és un instant com la penombra de l'alba, fràgil, com els renxos de l'aigua, fràgil, com les
fràgil, com la penombra de l'alba, fràgil, com els rínxols de l'aigua, fràgil, com les mirades creuades, fràgil, com les carícies despullades quan sento que cai i el temps em tremola. Sé que és un instant i m'alço més forta quan sento que cai i el temps em tremola. Sé que és un instant i m'alço més forta quan sento que cai i el temps em tremola. Sé que és un instant i m'alço més forta. Gràcies. Un aplaudiment per a Carlos Lúcia, a la guitarra i a la composició de les cançons, i una servidora a la veu. Bueno, i algunes lletres també, sí. I ja per acabar en un dia tan especial, hem escollit el cant dels ocells. Tal vegada, algun dia, després d'un llarg caminar, en arribar, cantaran els ocells i sospirarà el vent. Callaran les temors i despertarà el benèvol gest. Dones i homes valentes solcaran camins. Buidaran el pes del fred hivern. L'alba el somriurà i sospirarà el vent. Sospirarà el vent mentre l'alba creix. Veure despuntar l'omaggio illumina en la nit més joiosa. Els ocellets a festejar-lo van amb sa veu melindrosa. Els ocellets canten a festejar-lo van amb sa veu melindrosa. L'estiverola diu no és hivern ni és estiu, sinó que és primavera, perquè és nada una flor que per tot dona olor i omple la terra sencera.
Estava per tu, Josep, igual. Moltes gràcies. Els nostres agraïments a l'Ajuntament de Tortosa, al món cultural, a Plataforma i a tots els que s'ho han fet per lo caliu que hemos arribat i esperem que ho haguéssiu disfrutat. Gràcies. Moltes gràcies.